I ara farem els 2 de 7 de 2. Sobretot ara no toquis això, d'acord? Hombre, ara arregla la cara. Tu apreta una mica, Avui tu parles. Bé? Sí. Galleta! Galleta! Bueno. Millor? Sí? Es gravaré el cul quan pugi i quan baixi. Ara sí. Espera. Hola. Concentration, Primer pen, segon lateral, segon pen, lateral, tercer pen, ruta de la primera. Repartim per l'altre cantó també, sisplau. Vaig a l'altre cantó, va. Vinga, va, terços de pilla, quarts. Vinga. Vinga, som-hi, terços. quadrant moltíssim. Molt bé.
el 3-7 del Poble Sec. Molt bé aquesta concentració. Es calcula que a Catalunya hi ha 8.000 colles que setmanalment Hem allunyat un punt, no? per tal de trobar la realització en el torn dels consellers de la Colla de Barcelona, que estaran un 3-7.